El darrer plenari ordinari del mandat ha servit per debatre el Pla d'Actuació Municipal, el full de ruta que ha seguit el govern els darrers 4 anys. El primer tinent d'alcalde, Joaquim Forn, ha destacat l'alt compliment de les mesures, que supera el 94%. Unes polítiques sòlides, ha dit, destinades a afavorir l'equitat i generar ocupació. Hem governat en minoria, però no ens hem sentit sols, ens hem sentit sempre acompanyats. 8 de cada 10 ciutadans aproven la gestió municipal, la xifra més alta de l'última dècada. Segur que avui cadascú farà el seu particular balanç del mandat, però crec que val la pena ser generosos i dir que això ho hem fet entre tots. Hem fet moltes coses, segur que no les hem fet totes bé i n'hem de millorar moltes, però crec que si avui ens pregunten si Barcelona està millor que fa 4 anys, la resposta ha de ser clarament que sí. L'oposició ha acusat el govern de maquillar les xifres. Des del PP han definit el govern com a immobilista i des del PSC han parlat de manca d'objectivitat. El que vostès ens donen és un llistat d'accions i en alguns casos d'intencions del que ha succeït en aquests anys, seguides d'algunes xifres, o no, amb uns valors absolutament subjectius. Ho va promoure el govern municipal de Convergència i Unió després d'arribar a un acord amb el Partit Socialista, és a dir, aquells que ens havien governat 30 anys, i aquell canvi tranquil que va prometre Xavier Trias s'ha convertit, malauradament, en moltes ocasions, en una continuïtat pasmosa de les anteriors polítiques del tripartit. La valoració que ha fet del PAM Iniciativa per Catalunya s'ha centrat en l'acció als barris i han acusat el consistori de governar d'esquena a la gent. Han menystingut els processos de participació a la nostra ciutat. Ens hem trobat tot el contrari. Una acció de govern d'esquenes a la gent. Totes i cadascuna de les seves polítiques, les de ciutat, les grans, no han comptat amb la participació ni amb la veu veïnal. La nostra valoració del pla d'actuació municipal és, menys mal que n'hi ha hagut, perquè al contrari hagués estat, diguem, molt pitjor. Segon, és d'un compliment que trobem agosarat que es digui que està per sobre del 90%. El plenari ha tingut un record per les víctimes de l'accident aeri als Alps francesos amb un minut de silenci com a mostra de condol.